En aquest casal doncs, tenim tres zones diferents. A Can Cuyàs, al Poblet i la zona centre està la piscina municipal. A part de també la Ferreria, que ja és un casal exclusivament de futbol. I doncs, tenim un munt de nens que venen a gaudir de diferents esports que van doncs, practicant durant aquest mes, aquestes cinc setmanes que tenim. És una jornada diferent perquè sempre que venim aquí doncs, a la piscina venim a fer cursets de natació que ells puguin doncs, perfeccionar la seva natació, els diferents estils, però avui venen a gaudir i els nens estan com bojos per entrar allà a la piscina. Hoy hemos hecho actividades en el agua, como hinchables, carreras, y pues hemos estado jugando libre, incluso hemos podido ir a la piscina de afuera. Nos hemos estado divirtiendo y pues hemos nadado, jugado y haber hecho algún juego, cualquier otro. Y pues es muy chulo, es una experiencia muy chulo. Yo lo repetiría. Avui hem anat a l'aqua, hem anat a veure els hinchables. M'ha agradat molt perquè esquitxava molt i que era molt xulo. Hem fet jocs com hinchables, carreres i hem fet piscina i l'hem passat molt bé jugant i el meu company Dani. Me l'ho he passat molt bé jugant amb ell.